Bon dia, xics i xiques. Avui és diumenge, 5 d'abril. Ja portem unes quantes setmanes tancats, unes quantes setmanes dins de casa, unes quantes setmanes fent el curs a través de videoconferència. I tot apunta, com ja he comentat en vídeos anteriors, que la cosa continua, la cosa s'allarga. Jo ja m'estic fent la idea que serà difícil que tornem a tindre classes presencials, almenys en grups grans, i no pronte, no pronte. O sigui, tot el mes de maig estarà encara, la cosa no estarà molt clara, i juny està ja pràcticament ahí, al girar del cantó. Aprofitem el temps, seguim aprofitant el temps, entrem en les plataformes, entrem a les classes que ens convoquen els professors. La meva assignatura ja sabeu, escriviu cada dia, escriviu un poquet, feu totes les activitats que vos penge, seguiu fent l'activitat que teníem ja feta, els que encara no l'heu acabada. Ja vos explicarem com serà l'avaluació. Suposa que ja l'avaluació també canviarà. No podem avaluar com avaluàvem, no estem ensenyant com ensenyàvem. Ha canviat tot. Ha canviat tot i hem de canviar nosaltres també. De canviar a poc. Ara em penedisc no haver començat abans, haver deixat un poc de banda les tecnologies que en altres cursos sí que he utilitzat més i centrar-me més en la classe presencial. De totes maneres, me'n penedisc, a veure, entre cometes, tampoc me'n penedisc tant. Tampoc sabíem que anava a passar això, però la veritat és que qualsevol ús que n'haguem fet en temps ens hauria vingut bé per a aquests moments. Però així tot, insistís, crec que ja ho he dit en els vídeos anteriors, esteu responent molt bé, tots els que veieu el vídeo, poseu així un m'agrada, digueu-me que l'heu vist simplement fent clic en m'agrada, i així jo ja sé que l'heu vist. El que vos deia, ànim, anem a continuar en les classes presencials, per videoconferència, en l'horari que ens havíem marcat, i les classes reals, les classes del centre, ja veurem quan són. Els de valencià, els dels cursos de valencià, doncs tenim més temps perquè dubte que les proves es puguen convocar conforme estaven pensades enguany. No vull tampoc avançar-me, no vull precipitar-me en fer valoracions, però tenim temps, segurament tenim més temps del que teníem. Aprofitem, anem a escriure millor, anem a parlar millor. Això vol dir que anem a tindre més entrades de lectures, més entrades de textos orals. Escoltem la ràdio, escoltem la tele, escoltem tot el que puguem. Hi ha moltíssims vídeos en YouTube, ja ho he dit també en anteriors vídeos. YouTube s'està convertint en una de les millors plataformes per a aprendre, una de les millors plataformes d'ensenyament. Estic veient moltíssima gent que se n'està passant a YouTube. Fins i tot se n'està passant gent per a fer programes de televisió. Les televisions que estem veient a través de l'anterior televisió, de les de sempre, que encara tenim, estan canviant perquè no poden fer producció, només estan produint notícies i poca cosa més, algun programa de debat i alguna cosa, la resta és tot reposat, però sí que hi ha gent fent coses molt interessants en YouTube. Un dia en parlarem d'això, i un dia en parlarem també de tot el que hem après en estos dies a casa, tot el que hem après reflexionant, tot el que hem après estudiant, i valorarem molt bé, estic convençut. Molt bé, adeu, fins al pròxim.